Hola, sugranyes, molt bones, Bon dia. Sugranyes amb la barretina que utilitza aquests dies per la marató de les 69 hores, que a mi em desconcerta bastant, aquesta barretina, que ho sàpiga també. Tenim ja els primers protagonistes musicals del dia d'avui, són la Sonora. Molt bones a tots, companys. Sobre el Madame, perquè jo considero que aquest és un grup que és com una mena de graó perdut del pop rock català, no? Una veta, un camí a seguir, una fórmula que no... Aquest nom ha editat una primera maqueta que es diu Pacheando, amb molt d'èxit perquè se'n van vendre fins a 500 còpies, es van exhaurir directament. Escoltem el tret de sortida d'aquest disc que es diu Especulant Cayo Malayo. La llibertat aturar més enllà de la por, a riure de la mentida, jugar-ho tot al cel, comprar-te un gelat, ser Don Quixot qualsevol dia, oblidar el passat. Això que acabem d'escoltar és el nou treball discogràfic de Quimi Portet, aquest Matem els dimarts i els divendres, un disc que sortirà a la venda més o menys aquí un meset, que després el presentarà, entre altres llocs, a la ciutat de Reus, i que avui, gràcies a l'Albert Balanzà, podem presentar en exclusivíssima mundial universal i, escolta'm, extraterrestrialment, podríem dir això. Estem parlant d'astres intercomarcals. Doncs no hi ha res que s'escapi a la meva comprensió, sobretot després del canvi a la nova medicació, ni els conflictes més obtusos de la política local, ni els enigmes psicològics de les disfuncions a l'Acadèmia dels Somnis, no? I naturalment doncs, és un disc hereu de La Terra és plana, el disc que va sortir fa 2 anys, un disc, diguem-ne, de reminiscències tribals en les bateries, que ara, diguéssim, el tribalisme d'alguna manera es traspassa en alguns elements de la veu, no? Però hi ha una recuperació molt concreta del treball en les guitarres, perquè és un disc que s'ha fet d'una banda la música i després les lletres, i per tant, doncs, de tot plegat arriba aquest Matem els dimarts i els divendres, que també és una cançó del disc que podem sentir ara mateix en el tall número 7.